L'economia, pintura en dades macroeconòmiques pot anar molt bé, però realment si uno davalla i se'n va a la microeconomia i a l'economia domèstica i en aquestes dades que afecten sobretot a la butxaca de la gent, doncs no, la cosa no va tan bé. No? Tenim comunicació amb Luis García Langa, que és assessor financer, expert en economia. Molt bon dia. Què tal? Bon dia, com va? Molt bé, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Bé, ahir coneixíem les dades de la inflació corresponent al mes d'abril. Pujaven un 3,6% respecte al mateix període de 2023. Veiem que la cistella de la compra segueix disparada i això que ja venim d'aquests darrers anys amb unes pujades tremendes, no? Com valores, com se pot valorar aquestes dades? Segueix pujant molt, moltíssim, aquest encariment dels preus bàsica per la gent, aquesta cistella de la compra, i que fa que doncs, el poder adquisitiu de la gent i de les famílies de cada vegada sigui menor, no? Sí, bueno, la veritat és que ja podíem pensar que aquesta inflació pues, ja s'hauria aturat. És vera que veiem certa ja moderació, cert estancament de les pujades tan bèsties que vam veure l'any passat, 10%, ara estem 3,6 interanuals balears, 3,3 a Espanya en global. És vera que encara són taxes altes, si miram en taxa mensual és un 1% mensual, si extrapolam seria un 13% aproximadament interanual, per lo tant, podria continuar a fer un poquet de por. Jo som bastant, tinc un missatge bastant tranquil·litzador en aquest sentit, és veritat que duim 2 o 3 mesos de certes pujades, sobretot a les mensuals, que fa que si tenim interanual també hagi pujat. Interanual, quan xerrem d'interanual vol dir respecte a l'estancament d'abril de l'any passat, vale? Abril 2023 contra abril 2024, i quan xerrem de mensuals, el que ha estat la pujada només del mes d'abril. És veritat que maig i abril han estat mesos d'un altre pic, una pujada del petroli relativament alta, que ara precisament a principis de maig s'està, des de principis de maig s'està tornant aturat per mort d'aquest tancament del canal de Suez per aquest conflicte entre els hutis que no permeteixen que ataquen els barcos que van per allà. Això provoca que tots els barcos que venguin cap a Europa han de fer tota la volta a Àfrica. Això crea un increment de fletes, un increment de preus del petroli, però de moment bastant controlat amb unes tensions puntuals. De fet, el tema de combustibles ha estat una pujada gran. És vera que s'ha de l'alimentació també, però bueno, que té unes altres connotacions. Si analitzem un poc aquestes pujades de diferents aliments, pujades interanuals, clar, veiem que l'oli ha pujat un 48%, que déu-m'hi-do. La carn de oví, per damunt dels 15%, les fruites per damunt també del 15%, sucre el 7%. Clar, estem parlant de percentatges que la gent no veu reflectits després en les pujades dels seus sous, no? Bueno, per exemple, els pensionistes sí. Aquests tenen més sort, sí, això sí que és vera. Sí, dins un entorn de pensió jo crec que baixes, encara que les públiques, les obligatòries, són les més altes de la CDO, les segones o terceres més altes, versus el darrer salari, perquè també tenim un problema de salari, però això és un altre tema. Sí que és vera que aquests productes bàsics que van un poquet, te diria que per lliure, en teoria, perquè aquest tipus d'aliments tenen molta relació més que el que passi econòmicament, que al final econòmicament tu consumeixes oli perquè has de consumir oli, consumeixes sucre perquè has de consumir, consumeixes qualsevol producte, fruita, verdura, perquè carn, perquè la forma que tenim d'alimentar-nos. Per tant, encara que mullos puguin el preu, comprarem. Això vol dir, això diu que és una... Se diu que és demanda inelàstica, és a dir, que encara que baixi no puguin preus, tu compraràs més o menys el mateix. I aquí hi ha dos opcions, no? Que els productors, distribuïdors, sàpiguen que com que has de consumir, pues, no rebaixen els preus i continuen pujant. I unes altres, que sembla que va més per allà, és que tenen unes altres connotacions, que són sobretot climàtiques. Sequeres, congelades... En el final, si hi ha menys ofertes, preus pugen.
de que va ser una temporada dolenta d'Oliva i que ara se canvi, ara sí que serà bona, per lo tant ja no hi haurà excusa, si no mos baixen els preus de soli. Pues és que sí que la primera, que estan manipulant preus per encarir-nos la cistella, se compren productes bàsics. Sobretot és això, perquè hi ha els altres, el cacau, hi ha moltíssim també, però ja són temes més secundaris. Però jo crec que aquesta pujada puntual d'ara sí que va més en línia dels combustibles, perquè els aliments continuen, és algo que no ha aturat aquesta pujada puntual dels combustibles, perquè, Andrés, si te fixes, el que està pujant més, a part d'això, el que no està pujant, inclús està baixant, són productes que se produeixen, que s'han de produir. Els preus de la producció estan caient molt fort. Els preus de fabricació de productes, ja t'ho dic, que no siguin alimentaris, estan caient. Hi ha un índex que es diu IPP, que és índex de preu a la producció, que després reflecteix a IPC, que és inflació, índex de preu en el consum. ¿Vale? I aquests preus de producció estan caient amb molta força. Tasses del menys 8% interanuals. Nosaltres xerram amb empreses, amb fons d'inversions en els que invertim, i mos estan dient, fabricar cada pic és més barat. No és que no hagi pujat, sinó que és més barat. I això, per això era un poquet optimista en aquest sentit, perquè la tendència és que els preus pres, i de fet, llevat d'aquest repunt de 2 o 3 mesos, la curva de desinflació, sobretot en termes mensuals, s'havia aturat, inclús havia baixat. Sí, lo que pasa que yo eso me he mojado, ¿no? Como que diríamos en castellano. Claro, venimos de unas pujadas muy elevadas, se continúa pujando, es verdad que se ha podido moderar, como nos estás explicando y como reflecteixen les dades, però clar, després tenim aquesta tempesta perfecta, no només de lo que és la cistella de la compra, aquests productes bàsics d'alimentació, sinó que tenim també el tema del preu de l'habitatge i clar, arriba un moment que la gent doncs ho reflectien aquestes dades darrere del Banc d'Espanya, no? I els problemes que té aquesta població, i sobretot els joves menors de 35-40 anys, per, no ja per accedir a un habitatge, no? Sinó per arribar-hi a final de mes amb garanties, no? Sí, aquí hi ha un problema de tota aquesta pujada d'inflació, per ser provocada per 6 anys de tipus negatius, que també han provocat increment de vivenda, perquè al final un euríbor negatiu provoca pujades de vivenda, provoca que els dobbers valguin menys, si hi ha molt de dobbers en circulació, els dobbers valen menys, i això ha provocat aquesta inflació tan bèstia, que és vera que després de pujar aquest 8-9-10%, veure 3 i picos ja és alt. I clar, ja són acumulatius. ¿Vale? És a dir, el que se sisteia que mos costava 60 euros i que ara mos costa 100, mai, mai, mai del món tornarà a baixar 60. Això ho hem de tenir claríssim. La qüestió és que se quedi a 100, 102, 104, i és vera que aquest 3%, que ara mos sembla molt, realment prest serà l'habitual, perquè el món s'està encarint. Per temes positius, per temes socials, no sé quan no se fabriquen camisetes a Vietnam amb mig petit, la classe mitjana asiàtica d'aquests països emergents està pujant, per tant demana més salaris, demana més condicions laborals saludables, i això fa que tot sigui més car. Les energies netes també són més cares. Aquesta guerra freda, aquesta guerra comercial entre Xina i Estats Units, el tema d'arancelaris cap amunt, cap avall, que també s'ha ficat la Unió Europea, fa que tot sigui més car, aquesta reglobalització. Per tant, la gent ha de saber que el món serà més car i que els preus pujaran en ritmes més elevats de lo que pujaven fins ara. I això s'ha de tenir en compte a l'hora d'estalviar i a l'hora, sobretot, d'invertir els estalvis. És fonamental. I, ojo, l'habitatge. No és que l'habitatge estigui car, perquè al final construir una vivenda té un preu, ¿vale? Tenir llicències té un preu, té una durada que és molt llarga, i això encareix més el preu de l'habitatge, tot el temps que el promotor estigui aturat i pagant llicències, i tot això encareix el preu de l'habitatge. No és que això estigui car, que possiblement també, però no és que estigui car, sinó que el problema és que els salaris són molt baixos. I els salaris no són molt baixos perquè el salari mínim interprofessional sigui baix. Els salaris són baixos perquè hi ha uns imposts al treball molt bèsties, és a dir, del que paga un empresari a el que cobra el treballador va un 40% de diferència, els salaris són baixos perquè no s'incentiva la productivitat, els salaris són baixos perquè el mercat laboral és molt poc flexible, i això provoca
problemes que tenim d'accés a l'habitatge, ja no només de compra, que jo aquí te diria, mira, pues, si no se pot comprar, pues, al final pagar una entrada, pagar un 20% d'entrada, més un 10% de despeses, aquest 30% d'efectiu que tinguis, pues, un lot jove, pues, és normal que no el tingui, però el que, el problema és que també està clar accedir a una vivenda de lloguer. I això és que aquí tenim un problema d'oferta de vivenda de lloguer. És un problema que va més enllà. Clar, és que veiem aquestes dades del Banc d'Espanya i l'any 2011 el 70% dels joves fins a 35 anys tenia un habitatge en propietat, no? Aquesta xifra ha minvat fins al 30% en aquest any, enguany, en 30% de menors de 35 anys que pot tenir un habitatge en propietat, no? I després, clar, veiem que aquí a Balears, juntament amb Catalunya, som les comunitats autònomes amb aquest esforç per pagar els habitatges major, no? Se dedica el 65% del salari brut a pagar l'habitatge. Clar, si tu dediques el 65% del teu salari, del teu sou, a pagar l'habitatge, què te queda, no? Per menjar i per altres despeses, no? El que tampoc és normal que un 70% de joves tinguin un habitatge en propietat. Tampoc hi massa, la mesura passa. No és normal, perquè has de menester, hauries d'haver de menester un 30% de liquiditat per accedir, perquè el banc només t'hauria d'haver deixat un 80% més el 10% de despeses, que això també és un tema, que hi hagi un 10% de despeses tampoc ajuda i moltes d'aquestes despeses són impositives. Hi ha un impost, a l'accés a habitatge hi ha un impost bastant elevat. Vale? Per lo tant, ojo que també és un tema que no se tracta molt, però també és important. No és normal. No, si és normal que els joves pues, se'n vagin de lloguer, puguin estalviar per una diferència que hauria d'haver entre lloguer i hipoteca més compra, més despeses, que això no està passant i és un problema també que tenim, i després comprar una vivenda quan pugui. Un nen de 25 anys, jo me vaig comprar una vivenda en els 23 anys, no té cap sentit financerament, no tinc temps a estalviar per comprar una vivenda i en aquest temps va passar molt i no és normal, però tampoc és normal que ara no se pugui accedir i que no se pugui accedir sobretot en els joves. ¿Vale? Això és el principal problema que tenim, menys de compra i més de lloguer. I després l'altre que deies és el percentatge de Catalunya i Balears. Catalunya pues, no connect tant, però Balears, evidentment, què passa? Balears tenim salari, una renda per càpita per davall de la mitja espanyola. Per què? Perquè som una economia de serveis i a part de serveis massificats. Per tant, que hem de menester personal no qualificat i a part d'entendre el de no qualificat no és pejoratiu, se diu així. Per tant, hem de menester molta gent que fa feina en sectors serveis, sense formació, sense poder donar més valor afegit que has de servir just el que han de fer, per tant, no se poden pagar salaris molt elevats, perquè els beneficis i els marges que donen aquest personal no qualificat no dona per més. ¿Vale? Per tant, això genera que, clar, que si aquí, a part, amb la inversió estrangera que hi ha, que encara no és molt representativa, però que no ajuda, pues, provoca que el preu de l'habitatge sigui car, però que els salaris siguin baixos. ¿Vale? Per tant, aquí tenim la tempesta perfecta i el que s'ha de fer, més que provocar baixades de preus d'habitatge, que és més complicat, encara que hi ha eines que es poden fer servir des de l'administració, com agilitzar llicències, com donar seguretat jurídica a un jove té, intentar que la gent pugui posar un altre pic, un parc de vivenda en el mercat, que ara no hi ha, abaratir pues, preus d'impost sobre la compra d'habitatge, etcètera, etcètera. Això se pot fer, però sobretot el que hem de ficar a mà és la productivitat dels salaris. Perquè si no, pues estem cada pic més fent cebolla més gran i el problema és real. Darrera qüestió, deia. No sé si aquest titular reflecteix un poc la realitat. Ara em faràs tu els matisos que consideris, evidentment, des del teu coneixement, però podríem dir que l'economia va com un coet, però
els balears no vivim millor. Això no s'està traslladant en la gent d'Esquerra i la majoria dels treballadors i de la classe mitjana, el que abans era classe mitjana. Bueno, si intentes reservar una taula, un restaurant, un divendres vespre, hòstia, no. Sembla que l'economia va com un coet, sí. perquè el consumisme, també aquí el que passa és el consumisme, i no estudiam, no invertim, i quan passen coses, passen, i després no accedim a un habitatge, etcètera, etcètera. També el problema dels habitatges un poc de cultura financera, també, de no estudiar i de no invertir. De totes maneres, ja és vera que hi ha una com a dicotomia, no? És això, no? Pues el divendres vespre, dijous vespre, dissabte migdia, diumenge migdia, no hi ha puestos a restaurants, per tant, i no són guiris, ¿vale? N'hi ha, però no, ni molt menys tot, sobretot en segons quins barris que també estan plens i no hi ha un estranger a 2 quilòmetres a la redona, ¿vale? Això s'ajunta amb que tenim aquest problema d'habitatge i que l'economia macro tampoc creguis que va tan bé, no? Perquè al final sí que tenim dades de creixement relativament altes, però són relativament altes. Si comparam dades pre-Covid, l'economia no està bollant, si ficam el deute públic a l'equació i ficam inflació a l'equació, les dades macro tampoc estan bé. És veritat que Espanya, a Balear, recuperant un poquet, en el conjunt de l'estat no són unes bones dades macro. Si les miram en perspectiva i ficam totes les dades, i no només pujades interanuals de PIB, que això, pues, veiem de bon estem, veiem que s'increment de deute pública i veiem s'increment d'inflació, no estem... Els dades macros tampoc marquen que estiguem tan bé. Jo diria que el que marca és això, eh? Els restaurants marquen que sí estan bé, però sí, sí. La macro, i és vera que l'accés a l'habitatge ni molt menys marquen qüestions positives per l'economia domèstica. Sí que és vera, aquesta imatge que te dius, sí, efectivament, està tot absolutament ple. Aquesta sí que és la darrera qüestió. N'hi havia una pel·lícula, n'hi ha una pel·lícula dels germans Coen, que diu, no, el títol és No és país para viejos. Jo te demano, Espanya és un país para viejos? Parlam un poc de lo que estem parlant, d'aquestes dificultats dels joves, d'aquesta actualització de les pensions per la gent gran. Espanya és un país para viejos? T'has de dir que hauria de ser, perquè cada país hi haurà més, la demografia molt està marcant un increment de gent gran, de gent pensionista, això també és un problema econòmic, perquè cada país són menys que cotitzem per pagar pensions de gent pensionista, que s'ho han guanyat, han cotitzat i han de cobrar unes pensions, però això també hauria de fer pensar a la gent jove, que serà vella d'aquí no tant, perquè ens passa massa ràpid, de fer un estalvi privat, de fer no només un estalvi privat, sinó una inversió privada bona, una inversió privada bona, no anar al banc de turno, que tenim de baixa nostra on tenim la nòmina, no anar a Twitter i mirar el primer vendedor de humos que em digui que el que s'ha de fer i no fer, no fer cas a un escunyat que ha fet no sé què inversió no sé on, vale? fer inversions bones amb l'estalvi, tenir cultura de l'estalvi, cultura de la inversió, perquè si no, el sistema de pensions públics no és ni molt més sòlid per pagar pensions d'aquí uns anys. Està pràcticament en fallida. Si fos una empresa, la Tresoreria de la Seguretat Social estaria en fallida. Vale? Per tant, alerta amb això, que si no és país per a viejos, tenim un problema gran perquè cada pic ja. Luis García Langa, que és expert financer, en economia també, evidentment, i que ens ha acompanyat aquests darrers minuts per explicar-nos un poc aquestes darreres dades que hem conegut, dades macro i microeconòmiques sobre l'economia en la nostra comunitat, també a nivell nacional. Luis, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos una vegada més i que tinguis un molt bon dia. Gràcies, un plaer, gràcies a tots. Que vagi bé, salut. Sí. Doncs 9:57 minuts. Vinga, fins aquí aquesta segona hora de programa. Hem parlat de moltíssimes de qüestions. Farem una pausa i tot d'una...